estranyes al món, però no aquesta. És molt estrany que un tio que viu una barraca convida a una festa sense convidats i que no necessiti que s'aguantegi el cotxe i t'amenaça en bombes i en una biblioteca. Era notable sentir un gran investigador, el millor dels mestres. Ara que ha arribat el final, la meva poesia d'estrella és qual més valoreta dels propis amics. It's my favorite, oh yeah. Reason still my favorite.